Bon dia, gràcies senyora alcaldessa. En primer lloc, gràcies Josep Lluís, a tu i a tota la plataforma i a tot el teixit associatiu d'esta ciutat que està pencant dia a dia en els nostres carrers i en els nostres barris al costat de la gent més desfavorida i amb la gent que necessita realment del suport de les administracions, en aquest cas de l'Ajuntament de València. Bé, ens trobem novament davant del debat pràcticament mensual sobre algun dels aspectes de vivenda que des de Compromís varen prometre al principi del mandat que duríem així, i això estem fent. Pràcticament tots els plenaris duem temes sobre vivenda en un ampli espectre. I també tenim la satisfacció de veure com des del govern del Partit Popular se va entrant en alguns d'aquests debats. Nosaltres gastem l'estratègia del gos de Pavlov i veig que el gos de Pavlov va agafant carrerilla i va entrant en el debat i en algunes qüestions, encara que a pesar del seu programa polític, van entrant. Entraren en tot el tema de la regulació dels apartaments turístics, després de negar-ho com Sant Pere 3 vegades. Van entrant en el debat sobre la taxa turística. La senyora Paula Llobet fa escassos dies no fa més que intentar amagar una altra vegada la pistola fumejant amb la que se carregaren la possibilitat d'implantar la taxa turística. Diu, ui, no podem aplicar-la, però la pistola encara tira fum. O el karma de l'ocupació que el cap de la policia local acaba de desmuntar de forma radical fa escassament 24 hores. I ara han ressuscitat l'agència per al lloguer de vivenda, després d'haver-la denostat. Però bueno, si camina com un pato, si grazna com un pato i tiene plumas de pato, doncs és el programa a reviure del govern de Joan Ribó que vostès tant varen denostar. I bé, com deia, portem una moció per a parlar d'una de les qüestions que afecten a milers i a desenes de milers de valencians en aquesta ciutat que viuen de lloguer i es veuen absolutament desemparats i als peus del cavall del capital, dels rentistes i sobretot dels especuladors. Perquè la política de vivenda en aquesta ciutat s'ha convertit en una màquina d'expulsar veïns i veïnes. La vivenda ja no és un bé, no és un dret, sinó que és un bé d'inversió, un bé d'especulació. I ho partixen els més dèbils, que són aquells que es veuen obligats a viure de lloguer. Segons les dades més recents de l'Institut Nacional d'Estadística, el 56% dels valencians i valencianes que tenen entre 18 i 29 anys, 56%, més de la meitat, viuen de lloguer. I d'entre els que tenen entre 30 i 49 anys, el 45% viuen de lloguer. És un 10% més que una dècada abans. I això va creixent. I mentre un altre estudi del Ministeri de Consumo ens diu que els propietaris de vivendes que lloguen, que posen a disposició del mercat les seues vivendes per a llogar, tenen una renda més que el doble que els seus inquilins. Un 124% superior a la renda dels inquilins. Però això són números, però parlem també de persones. I parlem d'aquelles persones que directament s'han quedat fora de les subvencions, de les ajudes al lloguer. Són 350 fulles de resolució. Jo els convido a fer una ullada, encara que sigui en diagonal, de les raons per les quals s'han exclòs a moltíssimes persones d'aquestes ajudes i que llisquen també, encara que sigui en diagonal, dels arguments i de les situacions que viuen alguns d'ells. Parlem, per exemple, i aquests són noms reals de persones que han quedat excloses, parlem de Sergi, que viu al Cabanyal, que treballa tot el dia i que quan arriba a casa no sap si podrà renovar el lloguer de sa casa. Parlem d'Alexandra, que té 28 anys, és veïna de la Rajosa, encadena contractes precaris i viu amb la motxilla sempre feta i tem que un dia el tiren de sa casa, del pis on viu, de l'habitació on viu i per la qual paga 450 euros. O parlem de Josep, Rosario i els seus fills, que treballen i és una família que no pot accedir a la hipoteca perquè el preu de la vivenda s'ha convertit en un luxe. No hi ha vivendes a València de 2 habitacions per menys de 300.000 euros. A València avui no te fan fora perquè no treballes o perquè estàs a l'atur o perquè eres vulnerable. Te fan fora directament perquè no eres ric. Tindre una casa no és un capritx, és un dret. Però a València avui la vivenda no protegeix als ciutadans, els expulsa. Mentre els lloguers pugen sense fre, este govern municipal
congela ajudes, mira cap a un altre costat i permet que bancs, fons d'inversió i especuladors convertissin els nostres barris en un negoci. Gràcies, senyor Puigcercós. Senyora Ibáñez.